Benvinguts a Chequebó i benvinguts a Cocentaina, ciutat de moros i cristians i de compositors de música festera. I parlant de festes i de moros, sabien vostès per què Sant Hipòlit és el patró de Cocentaina? Pues per sorteig, com en altres moltes poblacions. Conta la tradició que el poble de Cocentaina estava dividit. Uns volien que el patró fora Sant Blai, els altres que fora Sant Hipòlit. La providència va fer que Sant Hipòlit hixera escollit. No una, ni dos, hasta 3 vegades es va tindre que repetir el sorteig, perquè hi havia molta gent que no estava d'acord. Avui, a Chequebó, sí que estem tots d'acord. El giraboig és una olla o putxero que es cuina en molts pobles d'Alacant. Al restaurant L'Escaleta de Cocentaina revisen amb molt de talent els plats més tradicionals. Una bona mostra serà el que es cuinarà avui. Un abaejo en sèmola de giraboig i sopa d'all. Només de sentir-ho me s'obri la gana. Cocentaina és una població industrial, majoritàriament dedicada al sector tèxtil, però amb multitud d'atractius culturals i turístics. Un bon exemple pot ser la popular Fira de Tots Sants, que atreu cada any més de 350.000 visitants. Però el major tresor de Cocentaina són els seus abrics naturals amb pintures rupestres. L'abric de l'Alberri, l'abric de la Paella i l'abric de la Penya Banyà, declarats en 1998 Patrimoni de la Humanitat. Els contestants sempre han estat uns artistes, pintant, fent música o traient el màxim partit d'un terreny privilegiat. Vins del Comtat és un projecte que va néixer fa 7-8 anys. Trata de recuperar la tradició vinícola del Comtat. Un dels vins que produïm és el dolç cristal·lí, que ha sigut galardonat en un zarcillo de plata en Peñafiel fa 2 anys i últimament en medalla d'or en Burdeos. A més dels blancs i els dolços, la bodega té una producció de vins tintos de semicrianza i crianza. Una de les particularitats dels nostres vins és que processem exclusivament raïms de la muntanya alicantina. Avui visitem el restaurant L'Escaleta, a Cocentaina. L'Escaleta, ja hem arribat. Anem endins. Estem en un dels santuaris gastronòmics més importants de la Comunitat Valenciana. Que per què dic això? Perquè elaboren una cuina de primera categoria i, a més, tots els aspectes que la rodegen ratllen a la mateixa altura. El pa, el celler, els destil·lats, la decoració, els modals del servici o extras com este fabulós carro de formatges fan d'este lloc un lloc de molta classe. I per a classe, la del seu cuiner, Quico Moyà, que ara vos el presentaré. Quico, com estàs? Així estem, Joan. Molt de gust. Bé, m'havien dit que tu fas un baejo per llevar-nos el sentit. És veritat això, no? Jo intento fer-lo el millor possible, però és prou bé. Pues anem a començar fent una preparació bàsica de lo que és la recepta. Anem a començar primer per lo que seria el caldo de giraboix. Començarem per fer simplement un sofregit normal. Comencem posant-li oli d'oliva i quan ens agafi certa temperatura començarem sofregint el que és l'all, la ceba i el pebre de pericana. L'àpid, el porro i la vulva de fenoll. Per una banda tenim el que és la tripa de bacallar, que en realitat és la vejiga natatòria del bacallar. Això ens aporta molta gelatina al caldo. Per altra banda tenim la pell, que jo penso que és prou fàcil de trobar. La pell ens sol vindre amb molta sal, al igual que el que és el bacallar. I per altra banda tenim el que és l'alga. Una vegada tenim les verdures ben saltejades, el que farem ja és introduir la tripa de bacallà, uns pells i l'alga. Remenem i fiquem ja l'aigua. Una volta tenim l'aigua, introduïm una tomaca crua
li fem un tall per a que ens traga tot el suc i fiquem unes tomàques seques que ens aportarà un aroma molt diferent a lo que és la tomaca fresca. Per últim, anem a torrar un poquet de safrà. Al estar una mica torradet, ens potencia molt més el sabor, l'aroma. Fiquem a la planxa, simplement uns segons. I molt de cuidado obrim, per que no ens caiga, no es perga res. Ara ja només cal esperar una hora que estiga bullint el caldo. Una volta el caldo ens ha bullit no més d'una hora, anem a colar-lo ja. Com veureu, és un caldo molt dens, molt espès. Una volta el caldo està bullint, anem a fer la següent preparació, que seria donar-li una textura al caldo. Anem a ficar-li una sèmola de tapioca. A esta base de sèmola anem a ficar-li el que serien verdures de temporada. Per altra banda anem a preparar l'oli d'all fumat. Simplement el que farem és torrar els alls. Este oli ens farà dues funcions. Per una banda ens aromatitzarà l'oli que tenim per al bacallà, per a confitar-lo, i per altra banda ens aromatitzarà el que és l'all oli que anem a preparar. Una vegada tenim els alls ben torrats, li fiquem l'oli. I el mantindrem a uns 60-70 graus. El següent pas seria la sopa d'all fumat. El que fem és donar-li textura al caldo més l'all oli. Per tant, és posar una culleradeta d'all oli, el caldo que no estiga bullint i a continuació el muntem. El següent pas i l'últim seria confitar el bacallà. Més o menys, depèn de la peça, la temperatura que el fiquem, el tindrem alrededor d'uns 5 minuts. Ja anem a emplatar, tenim ja el bacallà totalment confitat, el deixem reposar en un tros de paper per a que ens solte el líquid que puga tindre i mentrestant anirem emplatant. Col·locarem en la base la sèmola amb les verduretes de temporada, ficarem la hueva de trucha, ficarem un poc d'oli de pebre, a continuació ficarem el bacallà, que ja el tenim confitat. Per a reforçar el plat simplement ficarem uns aromàtics i per últim un ratllet d'oli. Bon profit, Joan. Moltes gràcies, Quico. Fa una oloreta que alimenta. Bé, el matrimoni perfecte per a este baejo han pensat en un vi del Priorat, Kyrie, de les bodegues Costers del Siurana, de la collita del 2000. És un vi blanc de criança en mos maridarà perfectament en este plat de baejo. És un vi que el tenim que airejar sempre prou. És un vi blanc, molt elegant, perquè ressalta 3 raïms que porta: la garnatxa blanca del Priorat, la macabeu i també un poquiu de moscatell, que li dona un sabor molt arredonit i donant-li un gustet de mineral, que li anirà perfecte a este plat de baejo. Que bo! Atenció i que ningú es perda perquè és més fàcil del que sembla. Ramiro ha confeccionat el caldo de giraboix amb les verdures i les despulles del bacallà. Amb eixe caldo ha bullit amb molta cura la sèmola de tapioca, remenant bé i afegint oli perquè no s'enganxe. El següent pas és preparar oli d'all fumat i s'ha fet amb una infusió d'uns alls molt torrats en oli d'oliva. Amb una mica d'estoli ja fred i un rovell d'ou, ha fet un alioli que ha mesclat amb el caldo i ha obtès així la sopa d'all. I amb la resta d'oli ha cuit l'abadejo a baixa temperatura. Han estat moltes coses, però el resultat al plat ens indica que ha valgut la pena. Joan també ho pensa així i ho ha celebrat amb una ampolla de vi del Priorat, Costers del Siurana. Una combinació perfecta.